tu creus que al debat d'ahir parlàvem que tenim una joventut molt preparada, però creus que la societat actual aprofita el capital tant cultural, econòmic, social que representa la joventut? Aviam, sí, és un tema molt complex. Potser no parlaré tant de xarxes ara perquè penso que va molt més enllà de les xarxes, però més endavant, si voleu, també ho abordem. Jo penso que la joventut al final és molt valuosa en el sentit de que estem en una franja d'edat de descobrir la vida, no? Les coses bones, les coses dolentes, el sistema on estem vivint i bueno, com diria aquell, no? La famosa cita, ser jove i ser revolucionari i no ser revolucionari és una contradicció gairebé biològica. I en canvi tinc la sensació de que des de fora molts cops es creu que som una joventut adormida que no es mobilitza. I penso que és una percepció molt opaca perquè efectivament crec que tots els joves som revolucionaris. Però què vol dir ser revolucionari? Perdoneu. Al meu entendre, ser revolucionari vol dir simplement anar a contracorrent i inventar-se noves coses de veure i de viure les coses. I això es pot fer de moltes maneres. Es pot fer amb mobilitzacions al carrer i organitzant-nos, que és una mica la imatge que tots associem a revolució, potser, però també es pot fer des de dins de casa, es pot fer a les xarxes, es pot fer des de perspectives que potser no agraden tant, com és, per exemple, des del capitalisme de les criptomonedes i de la revenda de productes exclusius a internet, que és un món on s'està tirant moltíssims joves, perquè ells fent això també tenen aquesta sensació de rebel·lió i d'estar fent una cosa nova que va en contra una mica de tot el que hi havia preestablert abans. Llavors, potser el tema no seria tant si la joventut és activa o no, perquè evidentment que ho és, sinó com aprofitem aquesta creativitat i aquest potencial dels joves per aportar valor a la societat. I aquí és on penso que la política institucional falla i les comunitats socials molts cops fallen perquè no afavoreixen que tota aquesta energia sigui destinada a causes útils, a dinamitzar els barris, a oferir una educació al lleure als infants, a crear assemblees feministes o antifeixistes o a participar de la política local al final. El tema d'estar totalment aïllats de les xarxes, sobretot de les generacions prèvies, no? Perquè penso que al final el jovent, com que ja hem nascut amb això, ens hi hem adaptat molt ràpidament, és que al final és com si encara ens poséssim a estar preocupats per les caques que fan els cavalls de les carrosseries quan existeixen els cotxes, que són les primeres causes de contaminació. No? Al final, estar fora de les xarxes és estar aïllat de tota una sèrie de problemàtiques i d'una mena de món interior perfectament estructurat i amb unes dinàmiques molt clares que t'impedeix veure realment la realitat tal com és. No? És que estar fora de les xarxes penso que realment és una mica com el mite de la caverna i que quan més triguem a sortir d'aquesta cova i a veure la realitat, més trigarem a adaptar-nos-hi. I encara corre una mica una fantasia que diu que tot el tema de la virtualitat es podrà revertir i que és una cosa que ha vingut a fer mal i que hem de destruir-la, no? Però crec que hauríem de deixar de centrar-nos en utopies que no arribaran, perquè ara, ja em sap greu dir-ho, però penso que tot això ja no ens ho carregarem, i començar a invertir energia en pensar que si hem de seguir vivint amb internet, internet ens ha de fer millors, perquè té moltes coses bones. I lluitar perquè les que no ho són es minimitzin al màxim. Això no es pot fer mirant cap a una altra banda. No ho sé, jo respecto les decisions de tothom i crec que cadascú tria les seves lluites i que no es pot anar a estar tot arreu, però em sap molt de greu a vegades que molts dels meus amics més formats políticament, de fet, els que estan més formats, tinguin una visió com negacionista de les xarxes, no? Al nivell de la dels adults o de la dels nostres pares, perquè ho associen només amb les coses dolentes i no volen veure que internet no desapareixerà tampoc per no fer-lo servir. I l'única manera de transformar-lo realment és assabentar-te del que hi passa i estar-hi activament i intentar que això no et consumeixi tampoc la vida real, que evidentment és la seva gran preocupació i l'entenc perfectament i la comparteixo, però jo he intentat en tot moment fer una mica doncs, aquest activisme virtual i de moment n'estic prou orgullosa. Crec que hem aconseguit moltes coses, ja referint-me als joves, perquè penso que som els que ho estem portant, com per exemple des del canal Malaia hem lluitat perquè torni a haver-hi referents en català a les xarxes, ja que estan desapareixent també dels mitjans convencionals. I, de fet, també hi ha moltíssimes altres causes per les quals es mouen gairebé només per xarxes a través del moviment juvenil, com és el moviment contra el canvi climàtic, moviment feminista, el moviment pro drets LGTBI, tot això s'està movent des de les xarxes i la veritat és que si no hi ets et perds molta gran part del debat. Ara mateix tenim el tema candent dels drets de les persones trans, no? I penso que una gran manera de formar-se i una gran manera de veure en quines cartes estem jugant és estar a les xarxes i veure quines diferents posicions hi ha. Bé, després trobem que se'ns caricaturitza i que només es mostra la part banal de tot això, de que estem enganxats al mòbil, que vivim per Instagram i que parlem en argots que ningú entén. I sap molt de greu i desanima força, perquè al final una cosa que agrada a qualsevol ésser humà
de qualsevol edat és sentir-se valorat i veure que les accions que fa tenen un impacte. I això crec que és molt important per empoderar-se ja no com a jove, sinó des de petit. O sigui, prendre decisions i que se't prengui seriosament, com deia abans també el Mohamed. M'ha agradat molt aquesta perspectiva. No ho sé, a vegades també penso que jo he estudiat educació, no? I per exemple, hi ha molt aquesta cosa de vinga, anem a votar uns delegats, a 5è de primària. Els delegats seran els nostres portaveus i podran fer el recull de totes les queixes de la classe. Després aquests delegats gairebé mai arriben a aquestes queixes a direcció de l'escola o al professor o a qui sigui, no? I que fem ja una mica aquesta democràcia de fireta a l'educació primària, doncs penso que al final després no ens hauríem de sorprendre tant de que el jovent estigui desanimat i que senti que les seves decisions no tenen pes.